Aquest any és la 18a fira que es fa de la Festa del Bolet. Tot i el temps hem tingut una bona resposta de la gent. Ahir dissabte va ser més fluixet, però avui diumenge s'ha animat molt la cosa. I bueno, des del concurs de bolets que ara començarà, la degustació, tothom ha participat molt. La recollida de bolets, tot i que se n'han trobat poquets, n'hi ha una bona mostra de totes classes. Ahir es van fer xerrades dels bolets tòxics perquè no es confonguin i una mica que es coneixin per evitar problemes. Llavors també es va fer una xerrada com conservar els bolets i també ens van ensenyar a fer un risotto de bolets, amb bolets secs. I no, tot molt bé.